últims metres de l'arribada a meta de l'Ironman de Hawaii recorden molt emotius, perquè és un passillo, estan tocant els tambors, estan tots els maoris. Pues mira, sols de pensar que jo estan posant els seus pèls de punta i el primer any encara amb més emoció perquè era la primera volta. La plorera de després de cruzar la meta no te la lleva ningú, per almenys a mi. Jo he estat en Hawaii 3 voltes. Em vaig classificar 3 voltes, una en Malàsia, una altra en Niza i una altra en Frankfurt. I bueno, cada any ha anat com van les meves expectatives, cada volta millor i cada volta ha disfrutat més la prova. I es disfruta totalment perquè jo m'ho he pres sempre d'una manera de disfrutar, si no disfrutara de l'esport no aniria. L'Ironman de Hawaii és tan especial perquè és on va néixer el triatló. Quan comences a introduir en el món del triatló t'expliquen que allí és on va néixer, on 4 penjats es van posar a fer aquest magnífic esport. Entonces tot el que envolta a tota la zona aquella és el que té un caràcter i perquè estan els millors del món. Entonces, estar en aquests moments allí, en els millors triatletes del món, que pots competir cara a cara en els pros, que lògicament els veus poc, però estàs en ells. I la setmana, sobretot, el més especial que hi ha de Hawaii és la setmana que es viu la setmana anterior a l'Ironman. Perquè hi ha molta gent entrenant, hi ha molta gent gaudint de tot l'esport, en tot el que hi ha alrededor d'ell. Les dificultats tècniques de l'Ironman de Hawaii són prous i jo calcule, molta gent diu que Lanzarote és el més dur, però per mi moltes voltes Lanzarote, Hawaii per mi és el més dur de tot el circuit. Per la senzilla raó que nedant durant tot el circuit vas en companyia de molt nivell i estàs sempre en gent pegant-te colzades en tot moment i són moments molt durs que tens que saber negociar. Si el fijes així, a sobre l'eixida de grups d'edat, així estan tots parats perquè no poden ni nedar, perquè la quantitat de bascollars, jo estava este és el primer any, jo estava per així, em vaig col·locar així alrededor, enganxat a unes rodes, intentar subjetar-me per no cansar-me, però em vaig cansar més de lo degut. Però és que durant tot el rato vas en aquest tipus de gent, vas clavat dins d'una marabunta, com diem alguna volta, una marabunta de lluç, dins intentant cursar un riu. És algo molt que penses que això va estirar-se i no s'estira, i ixin tots junts, ixen 300 persones a la volta. És prou complicat. El circuit de bici, jo dels 3 anys que he tingut uns anys molt benèvolos i altres menys, perquè el vent juga molt mal les passades. Hi ha moments que no pots soltar el manillar per veure ni del bidó. Entonces, té 1.000 satgers de desnivell positiu i quan bufa l'aire, la veritat és que es fa molt costera molt. I la marató, que és una marató molt solitària, en la qual té un desnivell de 400 metres i que les rectes estan interminables i la calor i la humitat és molt patent. Jo, per mi, és el més dur de tot, més que Niza i Lanzarote. A la persona que vulgui anar a l'Ironman de Hawaii, jo li aconsellaria que no s'obsessionara en els temps. La gent ja pensa que hi ha un excés de tiempitis, de buscar marques i tal, però les classificacions per a l'Ironman de Hawaii ixen quan tu el relajes i disfrutes del moment. Perquè si estàs pensant en el temps que tens que fer en cada parcial, cada Ironman té les seves peculiaritats i aquest any fa un aire, fa calor, fa vent, fa àuia, no pots anar pensant. I si deixes dur el cos i estàs entrenat i tens un nivell per poder aconseguir-ho, al final ho aconseguiràs. Però obsessionar-se en que has fet 2 minuts menys en l'àuia o 5 més en bicicleta i ja no puc aconseguir-ho, penso que és un gran error. Sobretot és disfrutar-ho i al final, si ens toca la loteria d'arribar, com em va tocar a mi, pues per allà.